Bon dia. Com estem? Molt bé. Dintre que molt bé. Molt bé. Bon dia tingui. Bon dia. Porten les terres o...? Les meves a cada esporto. A cada esporto les seves. Sí, però al final era el fill del poble jo. I això em llamava molt. Al final vaig vindre aquí. Molt agraït, eh? Bueno, adiós.